Hola, sóc en Richie del projecte Els contes d'en Richie i aquest d'aquí és l'últim capítol de la segona temporada. Però espereu, que encara hi ha més novetats. A veure, no sé si us heu fixat que he anat canviant coses del projecte. Vaig començar canviant la duració de la programació, diguéssim. En comptes de penjar un capítol cada setmana, ara en penjo un cada mes. Això és degut a diferents factors. Un d'ells és que vaig estar fent unes pràctiques i tenia menys temps per dedicar al projecte. L'altre va ser que ja tenia menys relats guardats a la recàmera, que encara en tinc alguns, però alguns, concretament 12 també, són per l'Aixeta. L'Aixeta és una pàgina de micromecenatge on ens ajudem mútuament. Vosaltres m'ajudeu a mi que aquest projecte pugui seguir endavant i jo us ofereixo un relat o qualsevol altra cosa, que tinc diverses coses, però una d'elles és un relat que serà exclusiu per ja durant un any. I després, de moment allà és en versió text, i després el tindrem aquí, a YouTube, i TikTok, Instagram i podcast en versió videorelat. També altres canvis que he fet. Les miniatures les he actualitzat, no totes encara per falta de temps, i el logo del canal, que és més modern. M'agrada més, sincerament. Què més? I abans de començar el relat, dir-vos que aquest és el relat número 100. És que ho he tancat bé. Tanco bé la temporada. Relat número 100. Nen prodigi, com et dius? Jan, quina és la teva afició? M'agrada la música. Has tocat algun instrument? Molts. Quins? Deixa'm pensar. He tocat la flauta, la trompeta, el piano, també la guitarra i... El tambor? Sí, aquest també. I el toco en una banda. Carai, en una banda! Algun més? Sí, però ara no recordo el nom. D'on et ve aquesta afició? El meu pare, que té una botiga d'instruments de música. Quants anys dius que tens? 5 anys. Com es diu vostè? Ramon. Què em pot dir d'aquest nen? Res, que és el meu fill. Com es sent en tenir un nen prodigi? No és pas un prodigi, no s'està mai quiet. Veus tots aquests instruments que tinc aquí, a la meva botiga? Sí. Doncs ell els ha tocat tots. Així sí que tinc raó, que és un nen prodigi. Els toca bé. Oh, i tant, ja li vaig dir que anés en compte. Jan, els instruments són molt delicats. Quan els vagis a tocar, fes-ho amb cura. I em va fer cas. Estàs orgullós que el teu fill toqui en una banda? Què vols dir en una banda? Que no ho sabia. Primera notícia. Però si m'ho ha dit ell, m'ha dit que agafa el tambor i... la banda! Ara t'entenc! Veus aquell racó d'allà? Sí, doncs aquell és el racó de pensar. Quan el castigo, agafa el tambor i a la zona de reflexió comença a acariciar-lo. Aleshores, no li dona cops per revoltar-se i cridar l'atenció. Ets boig? Jo mai pagaria el meu fill! No, home, no, em refereixo si el seu fill dona cops al tambor. No, què va? Només acaricia. I això només ho fa quan està al racó de pensar? Acariciar els instruments? Sí. No, això ho fa sempre. Ja t'havia dit jo que els tocava, però em referia en aquest sentit. Entenc. Veus com no és un nen prodigi? Ja t'ho deia! I aleshores, els altres membres de la banda? Quina banda? La banda és el racó de pensar. Em sap greu, però aquí no trobaràs cap nen prodigi. Doncs em sembla que m'he quedat sense documental. No marxeu. Aquest relat és el relat número 100.
Fem un petit repàs de tots els títols, de tots els relats que hi ha hagut fins ara. 1. Saludar. 2. Un forat en el diari, primera part. 3. Un forat en el diari, segona part. 4. Amics sempre units. 5. Kiwi. 6. Espaguetis amb salsa de xocolata desfeta. 7. Oïda selectiva. 8. Un dia brillant. 9. Àlbum fotogràfic. 10. El cartell. 11. Gat Estrelles Galàxia. 12. A treballar. 13. La gatlàxia. 14. A treballar 2.0. 15. Dies de pluja. 16. Hipopòtam, oceà, fruita. 17. Cotxe, sofà, escales. 18. Conte amb falsa censura. Més 16. 19. Mateix conte sense censura. Més 16. 20. Platja, temps, gos. 21. Libèl·lula que s'apapallones infància. 22. Perdut, roc trencat. 23. Ràpid, soroll, recollir. 24. Castanya, pa, serp. 25. Vampir, Egipte, tauró. 26. Vampir, sol·licitud, amor. 27. La cabra macabra. 28. Amor fantasmal. 29. Mascareta. 30. El conte de la A a la Z. 31. El conte de la A a la Z, versió llarga. 32. La feina impossible. 33. El manicomi per error. 34. Jardí, festa, taula. 35. Beguda, enteniment. 36. Antoni Einar Podcast. 37. Quina llauna. 38. El bitllet de tren. 39. El porter. 40. Gana, trist, amagat. 41. El gat que volia ser actor. 42. Grans a la cara. 43. Electroxoc. Electrodomèstics de xocolata. 44. Amor, bellesa, feina. 45. Cor, galeta, fanal. 46. La cartera. 47. Bombons, perdona'm. 48. El microones 3000. 49. Cotxe, autobús, casa. 50. El planeta on vis, primera part. 51. El planeta on vis, segona part. 52. La rosa era rossa. 53. El fullet del bosc. 54. M'he inventat una història. 55. La mateixa idea. 56. En el futur. 57. La noia que vivia en el passat. 58. El senyor coronavirus. 59. Saltar, transport preocupat. 60. Tulipa, iogurt, foca. 61. Elefant, diners, boca. 62. Història de 4 animals. 63. Salvar el món. Primera part. 64. Salvar el món. Segona part. 65. Història de 4 sospitosos. 66. Vol, prema, ràpid. 67. Casa, parc, botiga. 68. Ampolla, plat, telèfon. 69. Canapés. Primera part. Més 16. 70. Canapés. Segona part. Més 16. 71. Aquells que no saben nedar. 72. El ventilador de mà. 73. Els calçotets en Superman. 74. L'hípica èpica d'època. Més 18. 75. El tren de la vida. 76. Quadrat, barba, llimona. 77. De la següent manera. Primera part. 78. De la següent manera. Segona part. 79. Rellotge, globus, calavera. 80. Capità, cortina, mandarina. 81. El missatge trampós. 82. Ulls, somnis, 14. 83. El senyor silenci. 84. Plasma. 85. Llapis, pantalons, full. 86. Formiguets. 87. Els cascos. 88. Hansel i Gretel, el videojoc. 89. Ron dona error. 90. Anime, còmics, periodisme. 91. La pastilla de la immortalitat. 92. Hospital. 93. Clàssic, rutina, agradable. 94. Bufet lliure. 95. Menú, disgustació. 96. Un suc i una canya. 97. La cançó del meló. 98. Infoiops. 99. El concert. I 100. Nen prodigi. I bé, espero que us hagi agradat aquest relat i ens veiem a l'octubre amb la tercera temporada i un nou relat. Fins aviat!